Hola, molt bona tarda. Terrassa va tancar el 2012 amb 216.045 persones, 2.000 més que l'any anterior. Una xifra que torna a marcar un màxim històric. Això ho indica la 17a edició de l'Anuari Estadístic de Terrassa. Els expliquem de seguida. Serà després de repassar altres notícies del dia al sumari. Medi Ambient declara caducat l'estudi ambiental del quart cinturó. Per la plataforma que hi està en contra és una victòria històrica. Per reactivar la tramitació s'ha de començar de zero. L'Ajuntament de Sant Cugat ha presentat una mesura per evitar el robatori de cablejat elèctric. Es tracta de marcar-lo amb un esprai que l'impregna amb nanopartícules i que contenen un codi únic. Es crea la Coordinadora d'Entitats del Districte 2, formada per 28 associacions. L'entitat vol lluitar contra la pèrdua de drets en sanitat, ensenyament i justícia. La població de Terrassa no para de créixer. A finals del 2012, la ciutat tenia 216.045 persones, 2.000 més que el 2011. És la dada més destacada de l'Anuari Estadístic de Terrassa, que aquest any, com a novetat, només es pot consultar per internet. Terrassa va tancar el 2012 amb 216.045 habitants, 2.000 més que l'any anterior. La xifra va tornar a marcar un màxim històric. Aquestes són algunes de les dades que es desprenen de la 17a edició de l'Anuari Estadístic de Terrassa i, com a novetat, només es pot consultar en format digital a la web de l'Ajuntament terrassa.cat. Això permet que sigui un document obert amb la incorporació constant de dades. Una altra de les novetats és que s'hi poden observar noves xifres sobre demografia, el mercat de treball o la justícia. L'Anuari Estadístic recopila des de 1996 un gran volum de dades sobre indicadors que dibuixen la realitat de la ciutat. Consta de 22 capítols i ha esdevingut una important eina de consulta de dades estadístiques que permeten una descripció real de la ciutat. La nova versió ha estat desenvolupada pels serveis de tecnologia, logística i qualitat de l'Ajuntament i forma part dels plans estadístics de Catalunya que consideren oficials les seves dades i indicadors. Pel que fa a dades econòmiques, destaca que el 2011 hi va haver a Terrassa 1.944 treballadors afectats per un centenar d'expedients de regulació, uns 500 menys que l'any anterior. D'altra banda, l'atur registrat entre la població estrangera a la ciutat ha passat de les 1.000 persones a principis del 2007 a més de 5.000 en acabar el 2011. El tram Terrassa-La Roca de la B40 ha quedat arxivat. Això ho ha explicat des de la plataforma contra el quart cinturó. Aquest fet obligarà l'administració a començar de zero si vol reactivar el projecte. El Ministeri de Medi Ambient ha emès una resolució on declara la terminació del procediment d'avaluació ambiental i l'arxiu de l'expedient del tram del quart cinturó Terrassa-La Roca del Vallès. És a dir, tota la tramitació feta fins ara està caducada i si alguna administració vol reactivar-la ha de començar de zero. La campanya contra el quart cinturó, una plataforma que porta més de 20 anys lluitant contra aquesta carretera i que aplega més de 270 entitats del Vallès Occidental i Oriental, va portar el cas per la via penal perquè no s'havien complert els terminis que marca la llei per desenvolupar el projecte. El govern central no va emetre la declaració d'impacte ambiental a temps i uns mesos després, fora de termini, Foment demana a Medi Ambient una pròrroga de 9 mesos per la gran quantitat d'al·legacions presentades. El 17 de desembre, Medi Ambient rebutja la petició i denega el permís. Considera que el volum d'al·legacions no és motiu justificat i detalla que s'ha fet la petició de després del venciment del termini. Per tant, declara la terminació del procediment i arxiva l'expedient. La resolució del Ministeri és qualificada per la campanya de victòria històrica. I per això parlem de victòria històrica, perquè posa, no? I us deia, si l'haguéssim redactat nosaltres, difícilment la podríem haver redactat millor, posa les bases per obligar a l'administració de l'Estat o qui sigui que vulgui continuar impulsant aquest projecte, a tramitar-lo des de zero. El portaveu també explica que en el tram Abrera-Terrassa, del que s'han executat uns 6 quilòmetres, no hi haurà pressupost per fer els 10 quilòmetres i escaig restants, almenys fins al 2015. Són necessaris 3 anys d'obres per fer un doble túnel entre Olesa i Abrera. Per tot això, el Talló afirma que fins a finals de 2017 o principis de 2018, el tram Abrera-Terrassa no entrarà en funcionament.
La Cambra torna a engegar una nova edició del seu curs de màrqueting digital. Serà la tercera edició i en les anteriors van omplir les 15 places disponibles. Avui s'ha fet una xerrada per presentar el curs que ha comptat amb l'especialista Montserrat Peñarroya. Com ha de ser la pàgina web d'una empresa o botiga? Com fer que aquest web s'adapti automàticament a tots els dispositius? O quina informació pot aportar un codi bidimensional? Són algunes de les preguntes que l'especialista en màrqueting digital, Montserrat Peñarroya, ha contestat en una conferència a la Cambra. Un centenar de persones hi ha assistit. Es tracta de la sessió informativa que presenta el curs d'especialització en màrqueting digital. Serà la tercera edició i les anteriors han omplert les 15 places disponibles. Són sessions molt pràctiques on es donen a conèixer totes les eines i s'explica com aplicar-les a cada empresa o comerç. Actualment, qui no està a les xarxes socials de ben segur està perdent mercat en favor d'aquella gent doncs, que sí que cerca informació sobre productes, serveis o necessitats que té i troba altres alternatives que estan correctament posicionades. El curs s'impartirà a partir del 5 de febrer, 50 hores lectives, repartides en sessions setmanals fins al 23 d'abril. Des de 2008, més de 1.000 empreses han tancat al Vallès Occidental. Això ho indiquen les dades de la patronal Pimec. L'entitat ha fet balanç del 2012 i ha explicat els principals objectius per a aquest any. Entre el 2008 i el 2012 han tancat a la comarca 6.197 empreses i 65.800 assalariats s'han quedat sense feina. Només durant els 9 primers mesos de l'any, 917 empreses han hagut de baixar la persiana. Són dades de la patronal comarcal Pimec. Diuen els representants dels empresaris i comerciants que les dificultats per accedir al crèdit, l'incompliment de la llei de morositat i l'increment de l'IVA que encara ha contret més el consum són les principals raons que expliquen aquests números. En un esmorzar amb periodistes han fet balanç de l'any conclòs i s'han apuntat els objectius pel 2013. Entre les idees dels empresaris per reactivar l'economia destaca una, bonificacions en les taxes de la Seguretat Social per qui creï ocupació. Necessitat de forma urgent d'una política de suport a la indústria per donar per la creació de noves indústries i per generar llocs de feina i de riquesa en el país. Tal com us he dit, una reducció de les taxes de la Seguretat Social a les noves contractacions podrien facilitar, en algun cas, la creació d'ocupació. El president destaca també la importància de fer fluir el crèdit. Creu que el govern hauria de forçar els bancs a destinar un tant per cent dels diners rebuts d'Europa a finançar empreses. També s'hauria de controlar les comissions i taxes que cobra la banca als empresaris. Sancionar els que no compleixen la llei de morositat i no haver d'avançar l'IVA de les factures no cobrades són altres de les propostes dels empresaris per millorar la situació. Elias creu que les empreses que no han obert mercat a l'exterior patiran aquest 2013. L'Ajuntament de Sant Cugat vol evitar el robatori del cablejat elèctric, per això instal·larà un sistema de seguretat als fanals de la ciutat. I és que en l'últim any han sostret més de 8 quilòmetres de cablejat al municipi. En tot el 2012, l'Ajuntament de Sant Cugat va patir el robatori de gairebé 9 quilòmetres de cablejat elèctric. Reposar tot aquest material i recuperar l'enllumenat públic va suposar una inversió municipal de 125.000 euros, inclosa alguna obra civil. Conscient que no pot anar dedicant part del pressupost a substituir el material robat, el consistori ha optat per una mesura que hauria d'evitar més robatoris i també recuperar material robat. Es tracta de marcar el cablejat elèctric amb un esprai que l'impregna amb nanopartícules invisibles que contenen un codi únic, com un ADN, que en determina la propietat. Si s'hi aplica llum ultraviolada, es pot llegir la informació i conèixer-ne la propietat. Avaluant les diferents possibilitats que teníem i tenint en compte que doncs, els recursos públics són escassos i no podem passar-nos el dia doncs, reposant aquest cablejat amb el cost que suposa per la ciutat, creiem doncs, que ens és molt millor invertir
doncs, en aquest producte. Identificar aquest material que s'hi ha robat, la persona que tingui aquest material que no és propietat seva, és propietat de l'Ajuntament de Sant Cugat, haurà de respondre d'on ha tret aquest material. Per dur a terme aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Sant Cugat ha comptat amb el grup Camós, que comercialitza l'esprai Selecta DNA. De moment ha invertit 10.000 euros, que serviran per marcar el cablejat del turó de Can Mates i de la colònia Uller, on s'han registrat més robatoris d'aquest tipus. La inversió inclou un sistema d'avís intel·ligent en una vintena de punts que envia un missatge SMS quan es detecta un robatori de cable. A més, es col·locaran rètols d'avís als fanals com a mesura dissuasòria. El que li estem transmetent al possible lladre és que allò que marca està identificat, i llavors el que ens permet és que la por, fins i tot a recol·locar-ho, que de fet ho roben per poder-ho vendre, fa que ja s'estinguin de robar-lo. L'Ajuntament no descarta aplicar aquest esprai també a altres elements del mobiliari urbà, com tapes de clavegueres o embornals. En municipis com Girona, on ja s'aplica el marcatge d'elements, els robatoris de cablejat elèctric han baixat un 85%. L'Associació Catalana Parkinson Ara de Terrassa ha fet aquest dilluns la primera conferència de l'entitat. La xerrada ha tingut lloc a l'Auditori de la Mútua i ha comptat amb la presència de la regidora de Salut, Josefina Soler. Durant la sessió s'han explicat els aspectes inicials de la malaltia per saber detectar-la. I és que, segons l'associació, el 40% dels casos no estan diagnosticats. El Parkinson és una malaltia neurodegenerativa que afecta 300 persones per cada 100.000 habitants. De moment, l'associació catalana Parkinson Ara té presència a Sabadell, Sant Cugat i Rubí i compta amb una seixantena de socis, però la seva vocació és obrir-se a tot el país. Ser-ne membre no té cap cost econòmic. La informació s'articula a través de conferències trimestrals i interactives. Les properes xerrades estan previstes per al 22 d'abril i el 17 de juny i abordaran com conviure amb el Parkinson i les possibles complicacions que poden sorgir. Muchísimos años de convivencia con ella. Es un proceso, miento, también es un proceso de desinfección. Neix al districte 2 la coordinadora d'entitats, formada per prop d'una trentena d'associacions dels barris de Can Anglada, Vilardell, Torressana i Montserrat. La coordinadora vol recuperar l'esperit de lluita del moviment veïnal i millorar les condicions de vida als barris, que amb la crisi econòmica han empitjorat. Els 5 anys de crisi política, econòmica i social porta els veïns del districte segon a crear una coordinadora d'entitats formada per 28 associacions dels 4 barris per lluitar contra la pèrdua de drets, principalment en ensenyament, sanitat i justícia. Una assemblea constituent al Centre Cívic Montserrat Roig ha servit per marcar les primeres línies de treball en matèria social i convocar una concentració a la plaça de Can Anglada el pròxim dia 14 a les 6 de la tarda. Els veïns reivindiquen l'antic moviment veïnal amb noves propostes socials per sortir de l'actual situació. Estar todo unido en una misma plataforma donde podamos hacer un proyecto de convivencia, un proyecto de solidaridad, un proyecto de civismo, un proyecto inclusive en la época en la cual nos encontramos de ayudarnos, de sacar ideas para salir de la crisis. Quizá también el detonante político de la situación política, el detonante también ha sido la situación de la crisis, pero principalmente yo creo que el detonante principal absoluto es la necesidad que hoy día tenemos los ciudadanos de sentirnos arropados unos con otros para de nuevo convertir el movimiento vecinal en lo que en su momento había nacido para ello. Els veïns recuperen en certa manera l'esperit dels indignats amb la convocatòria de reunions veïnals i una enquesta per millorar les condicions de vida dels barris. La coordinadora, oberta a tot el moviment associatiu de Terrassa, denuncia el risc d'exclusió social de 50.000 persones a la ciutat i aposta per la construcció d'una nova societat més humana i solidària. A la coordinadora hi ha associacions veïnals, culturals i econòmiques que representen l'ampli ventall associatiu dels barris de Can Anglada, Torressana, Vilardell i Montserrat. Comencem els esports amb futbol i amb bones notícies pel que fa al Sant Cristòbal. L'equip Agarem va guanyar diumenge al Granollers, victòria que treu els homes de Rafa Bermejo del darrer lloc de la classificació. D'altra banda, l'equip femení de l'Escola de Futbol Bonaire va perdre davant l'Estartit.
Tercera victòria en els últims 4 partits pel Sant Cristòbal, que diumenge va derrotar per la mínima el Granollers al municipal de Can Anglada. Un triomf que permet al conjunt de Rafa Bermejo abandonar l'últim lloc de la classificació quan conclou la primera volta i situar-se tan sols un punt de la salvació. Els visitants van dominar la primera part, arribant en perill a la porteria de Dani del Río, com un xut al travesser d'Edu o una rematada de Miquel que va salvar la defensa parroquial. José Plaza, el jugador més incisiu dels agarencs, també va poder inaugurar el marcador. Amb 0-0 es va arribar al descans, però al segon temps una acció de Rubén va donar els 3 punts al seu equip. Per la seva banda, l'escola de futbol Bonaire va encaixar una nova derrota al seu camp en perdre per 3-4 davant l'Estartit. L'equip de Dani Oréndez, últim al grup tercer de la segona divisió, té ara mateix la salvació a 12 punts. Les agarenques van mereixer com a mínim l'empat en un partit on es van arribar a avançar 2 cops en el marcador. Chiqui, en el minut 49, va situar un esperançador 2-1, però les gironines van capgirar la situació en 7 minuts. Una bona combinació al contraatac va permetre a Puiggròs establir l'empat a 2 en el minut 63. I en el 70, Martí, amb la col·laboració de la portera Segu, va establir el 2-3. L'escola de futbol Bonaire no es va rendir i Chiqui va tornar a l'equilibri 5 minuts més tard en una indecisió de la defensa visitant. Però Fortes acabaria donant la victòria a l'Estartit en el minut 82. I a l'hoquei Lliga Femenina d'hoquei Patins, l'Esfèric continua sense puntuar aquest 2013. El conjunt agarem va encaixar la tercera derrota consecutiva en perdre per 1-4 davant el Reus Deportiu. Les jugadores de Guillem Pérez van tornar a acusar la falta de gol en aquest partit i les reusenques, segones a la classificació, no van perdonar. 2 gols de Laia Jiménez en la primera part van col·locar el 0-2 al descans. Tot i que Sílvia Ferrer va retallar distàncies per l'Esfèric a la represa, Berta Tarrida i de nou Jiménez, completant el seu hat-trick particular, no van donar opcions a la reacció agarenca. L'Esfèric, desè a la classificació, té d'aquí a 2 setmanes una bona oportunitat de sumar la primera victòria de l'any, ja que visita la pista del Cué, el Travieses Gallec, que encara no ha sumat cap punt. Bons resultats per al bàsquet femení agarenc. La Joventut Esportiva Terrassa va aconseguir diumenge la tercera victòria consecutiva contra el Macé Tarragona. També va guanyar la Jet B davant el Club Natació Sabadell. La nota negativa ve del Natació Instituts Odontològics, que va perdre a la pista del Lleida. Jornada molt positiva del bàsquet femení garenc. La Joventut Esportiva Terrassa va sumar diumenge la tercera victòria consecutiva, superant per 66-40 el Cué al Messer Tarragona. Amb aquest triomf, el conjunt de Pere Sancerni es col·loca 6è al grup 1 de la Copa Catalunya a tan sols una victòria de classificar-se per la fase d'ascens, quan resten 3 jornades per finalitzar la primera fase de la competició. Després d'uns primers minuts de tanteig, la Jet va escombrar el seu rival gràcies a la seva intensitat en defensa i la seva major determinació en atac. El descans ja guanyava per 10 punts, 29-19, un avantatge que no va deixar d'augmentar en els darrers 2 quarts gràcies a la bona actitud mostrada per tot l'equip. També va assolir la victòria la GB, que es va imposar per 63-51 al Club Natació Sabadell. Un bon inici de partit va permetre a les agarenques portar la iniciativa davant un rival que en cap moment va llençar la tovallola. La igualtat va ser màxima fins al darrer període, on la GB va acabar sentenciant. Amb aquest triomf, el conjunt de Germán Simón surt dels jocs de promoció de descens al grup 1 de la Primera Catalana. No va poder completar la jornada el Natació Instituts Odontològics, que va perdre per un ajustat 70-67 a la pista del Lleida. L'equip de Marc Comelles cau a la quarta posició, però empatat a punts amb el segon i tercer classificat, el Coll Blanc i el TGN. Victòries també dels equips terrassencs a la Primera Catalana masculina. El Natació continua el líder indiscutible del grup tercer. L'Esfèric el segueix en segona posició i el Sant Pere ocupa la quarta posició. Finalitzada la primera volta a la Primera Catalana masculina de bàsquet, les sensacions dels tres equips terrassencs són molt positives. Aquest cap de setmana van aconseguir el triomf i es mantenen en la part alta de la classificació. El Club Natació Terrassa no va tenir problemes per desfer-se de l'Almeda per 65-51 en un partit on els de Vicente Gómez van ser molt constants tant en defensa com en atac. Al descans ja guanyaven per 12 punts, 37-25, una diferència que en cap moment va córrer perill, tot i que el bagatge ofensiu de tots dos equips va caure en el segon temps. Amb 13 victòries i només 2 derrotes, el Natació és el líder indiscutible del grup tercer.
A dos triomfs se situa l'Esfèric i el Gavà, segon i tercer classificat respectivament. Els de la Sagrada Família, en un partit molt complet, van derrotar a domicili el Riera Cornellà per 51 a 72. El mateix va fer el Sant Pere a la pista del Molins, a qui va superar per 54 a 65. El conjunt de Xavi Camacho, quart, ocupa plaça de promoció d'ascens. L'associació Grup Filatèlic, Numismàtic i de Col·leccionisme de Terrassa acull fins al 8 de març una exposició de documents antics sobre el Carnaval a Terrassa. La mostra s'ha fet a partir de la col·lecció de Rafael Cosme i es pot visitar els dimecres i divendres a la tarda a la seu de l'associació, al Centre Cultural. Amb imatges d'aquests documents ens acomiadem. Recordin que tindran més informacions en properes edicions informatives i al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció. Que vagi molt bé la tarda. Fins demà.